Andorra, que farà la senyora Pepeta, i el Josep Fité, que farà el mateix. Josep és un informador que ha rebut a una persona que té un conflicte veïnal i té que fer la trucada a la segona part, que és la senyora Pepeta versus la Dolors. Us hem preparat en el dossier un full que té facilita, no facilita. El que voldríem és que observeu el roleplay i podeu apuntar en aquestes columnes amb lletra una mica clara, perquè tractarem la informació durant la pausa, si ho podeu fer mayúscules millor, coses que fan que facilita l'objectiu de la trucada i coses que fan que no les facilita. Evidentment, ells tenen previst fer algunes coses bé i altres malament, però segurament a més de les que hem previst vosaltres veureu més encara. Doncs, esteu preparats? Sí, és això, és aquest document, bueno, aquest full, perquè anoteu les vostres observacions i que després, això, com va dir... Sí, a l'acabar us els recollirem. Quan acabem els roleplays farem, perdoneu, però és que això fa un... Quan acabi el roleplay farem una pausa i abans de sortir, si de cas ens deixeu aquí sobre els papers, perquè en la segona part i amb una experta en comunicació, que és la Yolanda Andilla, que ja us presento, doncs el que farem és analitzar aquests dos roleplays i buscar habilitats per resoldre aquelles situacions que haurem vist. I intentarem donar resposta i analitzar les propostes que ens feu vosaltres. Doncs, esteu preparats, Dolors? Josep? A veure, us situo una miqueta, ara farem una mica, representarem l'escenari de la trucada a la segona persona afectada pel problema, és a dir, ja hem parlat amb una primera persona, s'han interessat pel procés de mediació i ara truquem a la segona part, a la segona persona afectada per aquell tema. Com veureu, una mica per situar la qüestió, us centrem en un tema, al si d'una comunitat de veïns, hi ha un problema a l'entorn d'aquests tan coneguts, una qüestió de sorolls. Hem vingut una primera part, el senyor Paco i la senyora Paquita s'han interessat, es van informar i es van interessar per intentar una mediació, i nosaltres ara trucarem a l'altra veïna, la senyora Pepeta, per plantejar-li aquesta possibilitat, manifestar-li aquest interès dels seus veïns, i aviam si la senyora Pepeta s'interessa per veure què és això de la mediació, que li expliquem. És una trucada breu per convidar-la a venir aquí i a partir d'aquí amb una sessió informativa ja molt més àmplia que se li pugui explicar. No tenim telèfon, així que l'imitarem. Hola, bon dia, sí, la senyora Pepeta. Sí, digui'm. Hola, senyora Pepeta, miri, soc Josep Fité del Centre de Mediació, li explico, li telefono perquè som l'organisme que portem a terme una mediació, és una mica perquè puguin valorar la possibilitat d'un procés que els permeti... Qui m'ha dit què és? D'on truca? Sí, senyora Pepeta, sí. Sí. Em sent bé, oi? Sí, sí. Val, sí, miri, a veure, senyora Pepeta, li explico, jo li telefono, soc Josep Fité, soc funcionari del Centre de Mediació de la Generalitat, som del Departament de Justícia, li telefono perquè el seu dia el senyor Paco i la senyora Paquita van compareixer a les nostres oficines i van formalitzar una petició de mediació per obrir un procediment que permeti tractar el problema de sorolls que tenen amb vostè. La mediació és un procediment en el qual, a conseqüència d'això, nosaltres el voldríem citar a vostè perquè comparegui, perquè vingui a informar-se. Que m'ha denunciat? Sí, senyora Pepeta. Està dient que m'han denunciat? Sí. No, senyora Pepeta? Sí. No, no, a veure. Una denúncia? No, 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 a veure, senyora Pepeta,
A veure, li explico. Jo, senyor Papeta... Aviam. Sí? Sí. Què volen? Diguin. Sí, un minutet, a veure. Senyor Papeta, jo em dic Josep. Jo li telefono, li explico per situar, aviam, que vostè entengui qui som i com accedim a vostès. Nosaltres som els encarregats d'obrir un espai que els pugui permetre a les persones afectades per un problema tractar aquella qüestió amb un marc de diàleg i de tranquil·litat. Som el centre de mediació, som un organisme que depenem de la Generalitat, som totalment neutrals. Jo, això és molt important, no li telefono ni com a professional al servei de ningú, ni en nom de ningú. No tinc cap poder sobre ningú, ni des de cap autoritat. Simplement, senyora Papeta, fa uns dies els seus veïns, el senyor Paco i la senyora Paquita, es van interessar per intentar obrir una taula que els permeti tractar la qüestió que en aquest moment els preocupa, evidentment des de punts de vista diferents, i sobre una qüestió a l'entorn d'uns sorolls, i que vostès puguin examinar aquesta qüestió i tractar-hi de trobar una solució que pugui ser bé, satisfactòria, tant per vostè com per ells. No sé si estic trucant en un bon moment, senyora Papeta, o En 5 minuts surto de casa. Ja, clar, no, jo entenc, aviam. No, de tota manera, em sap greu, però sí que és molt important, senyora Papeta, que poguéssim parlar una estoneta, més que res perquè vostè pugui entendre una mica aquesta possibilitat que s'ha obert. El senyor Paco i la senyora Paquita volen tractar dialogadament amb vostè aquesta qüestió i aviam si poden trobar-hi una solució. Segur que ja m'han criticat. Si és que estan criticant a tothom tot el dia. Si és que no sabem parlar, si ni ens parlem. Ens veiem per l'escala i ni em saluden. I ara volen parlar amb mi? Clar, és precisament per això, senyora Papeta. Miri, nosaltres sovint ho diem, escolti'm, això de tractar els problemes parlant les coses és molt fàcil d'explicar i molt bonic, però escolti'm, no sempre és fàcil de fer. I de vegades va bé que vingui una persona, un professional, ajudar-nos a obrir aquell espai que ens permeti parlar amb l'altre. I aquí és una mica on venim nosaltres. És precisament perquè no sempre és fàcil que ho venim a facilitar miri, i ajudar-ho. Si tot això que m'està dient és molt bonic, ja ho sé jo. Jo, si ja hem intentat parlar moltes vegades, ho hem intentat solucionar, però no hi ha manera, és que són ells. No es pot parlar amb ells. Si és que vostè no sap el que és tenir-los com a veïns. Bé, mire, sap una cosa, senyora Papeta? Mira, aquest tema, deixi-m'ho amb una frase amb tot el carinyo, però no són gens originals. Els problemes de sorolls a les comunitats avui dia són normals, passen. Passen molt sovint. Escolti'm, senyora Papeta, els nostres avis vivien en cases amb parets de mig metre. Nosaltres vivim en cases amb parets de 15 centímetres. I per tant apareix un tema nou que és a veure com podem conviure i a vegades sentirem el que fa el veí del costat. Jo li dic com a professional, veiem molt aquest tipus de problemes i moltes altres persones en van venir-hi i en molts casos com el de vostè, moltes persones els hi anem molt bé una mediació i aquí és una ajuda. Permet facilitar aquestes coses i els va ajudar a resoldre el seu problema. Un problema igual que el que estan patint tant vostè com el senyor Paco i la senyora Paquita. Sí. I és aquí on venim nosaltres. Avui tenen aquesta oportunitat. De tota manera, senyora Papeta... Sí, jo sempre he volgut parlar. Són ells, ja li he dit, que no es pot parlar amb ells. Bé, doncs escolti'm, miri, avui jo si li estic trucant és perquè ells volen parlar amb vostè. Si no, no li hauria trucat, senyora Papeta. Volen parlar amb vostè. Per això ho farem si vostè també li sembla bé. Per això m'agradaria parlar amb vostè tranquil·lament, més enllà d'una trucada telefònica. És totalment voluntari. Per la mi no la comprometa res. Però sí que m'agradaria explicar-li bé perquè vostè pugui decidir amb llibertat, però també informadament, és a dir, sabent què és. Que vostè em diu, mira, Josep, molt bé, escolta, m'ho has explicat i no m'interessa, no passa res. O bé, sí, mira, em costa molt decidir-ho perquè no és fàcil decidir-ho, però d'acord, endavant. Llavors, en aquest cas, obriríem aquest espai que els permeti dialogar i tractar-lo. Sí, és el que jo vull parlar. I tant, sempre ho he volgut. Va. Bé. Llavors, anem a veure, senyora Papeta, podríem mirar un dia per trobar-nos. Quan li aniria bé? Nosaltres ja tenim els matins, podria ser un dilluns, un dimarts... Ens podem adaptar, flexiblement. Un dilluns. Val, aquest dilluns, aquesta setmana? No, la setmana que ve. Millor. Val, d'acord, doncs quedem dilluns a primera hora, a última hora... Última hora, millor. Val, a la una. Senyora Papeta, com li aniria? Sí?
Perfecte, intentarem. Sí? Molt bé. No, li va bé segur? Si no, segur, podem, segur, podem buscar un altre dia, eh? Sí? Va. Molt bé, senyora Papeta, doncs quedem així, d'acord? Molt bé. Adeu. Vale. No, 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 no.